que els aixecarà l'ànim i els farà venir ganes de ballar. Aquesta activitat la duen a terme les components del grup bàsic, campiones d'Espanya i d'Europa 2010. Gaudeixin de la marxeta, de l'habilitat i del ritme de Meritxell García García, Laura García Gorri, Lorena Lendine Filber i Alba Molina Plaza.